Aquest és l'aspecte que presentava la ronda de dalt entre el túnel de l'Oreneta i l'Hospitalet de Llobregat. I així és com ha quedat després dels treballs de pavimentació. Aquesta és una de les obres d'estiu programades i que ja s'han acabat. Durant el juliol i l'agost també s'han pavimentat diversos carrils bus i s'han realitzat actuacions a les xarxes de serveis públics. A més, en els darrers dies s'ha recuperat la normalització viària en quatre grans vies de la ciutat, com aquest tram del carrer de Mallorca entre Aribau i Muntaner, on s'ha executat la rehabilitació d'un col·lector. En total, de les 64 actuacions previstes, ja n'hi ha 48 finalitzades, un 75%. Que estem, a més, en disposició de poder afirmar també que abans de l'inici del curs escolar estarem assolint uns nivells del 90% d'execució d'aquestes obres, que a més, totes aquelles obres que fan referència, no, a la mobilitat i, per tant, que tenen una afectació en el dia a dia dels veïns i veïnes, estaran també finalitzades. La resta de treballs acabaran a finals de setembre, seguint el calendari previst. Enguany, l'Ajuntament ha destinat 10,7 milions d'euros en les obres d'estiu, que han permès millorar la qualitat de l'espai públic, dels serveis i de les infraestructures de la ciutat.